Vam viure l'inici de la pandèmia com un moment molt dur, d'incertesa, de temor, que nosaltres, la nostra generació, no havíem viscut mai. Però no vam dubtar ni un moment que aquesta era la nostra feina, que volíem estar allí, a primera línia, i donar-ho tot, perquè això és el que més ens agrada. Tots teníem una família que ens esperava a casa, uns pares, uns fills, uns avis, i ells patien per nosaltres, i nosaltres també teníem temor de portar-nos el Covid a casa. Hem lluitat, hem patit, però hem fet tot el que ens agradava i el millor possible, sobretot en pinya. En pinya en molts companys, companys que potser no havíem tingut tanta relació, no? Amb altres especialistes, de primària, d'altres estaments, però hem après el valor del que és treballar en equip. Hem viscut moments i situacions molt difícils i que possiblement mai més tornarem a viure. Personalment vaig ser testimoni d'una boda de dos pacients Covid just en el moment abans d'anar-los a intubar. Hem atès pacients, hem ingressat pacients sols, sense poder estar acompanyats de la seva família. Les famílies estan a fora i possiblement no es podien ni despedir i seria l'última vegada que es veurien. Hem viscut moltes fases durant la pandèmia, però al final hem après a conviure en ella. Des del principi, en temor, en incertesa, passant per fases de tristesa, d'ansietat, d'indignació, i al final ens ha quedat un sentiment de pena i de cansament en general a tots els treballadors. Per això també s'ha d'agrair el recolzament que hem tingut i per tota la població, no? Recordant les 8 de la tarda, els balcons, els aplaudiments, els detalls que han tingut, ens han portat tots sequis, menjar les guàrdies, gràcies a tots. I no ens han d'oblidar dels pacients, ells són els que més ho han patit, els que han estat al nostre costat acompanyant-nos des del primer moment, i malauradament no els hem pogut salvar tots, i menys els més fràgils. La gent gran han sigut els més perjudicats i les pacients amb malalties cròniques possiblement rebran les conseqüències d'aquesta gran crisi sanitària que estem vivint. Necessitem recuperar forces, més inversió en recursos i tornar a aconseguir aquella sanitat pública exemplar arreu del món.